4 salves a les 7 del matí. Donem inici a l'homenatge a Lluís Companys. Avui fa 75 anys de l'afusellament a l'expresident de la Generalitat. El SEM Cardedeu compleix 10 anys de vida. Avui s'han fet diverses activitats per celebrar-ho. Ovidi Montllor centra la nova exposició de la biblioteca. És un dels preludis de l'espectacle d'homenatge d'aquest dissabte. De tot això i molt més en parlarem tot seguit al Cardedeu Informatiu. Comencem. Cardedeu és sempre un dels municipis més matiners en homenatjar la figura de Lluís Companys. Avui a les 7 del matí s'han pogut sentir 4 salves que donaven el tret de sortida a l'inici de la commemoració. Avui fa 75 anys de l'afusellament de l'expresident de la Generalitat. 4 salves en honor seu, Lluís Companys. Fa 75 anys del seu afusellament en mans del règim franquista el 15 d'octubre de 1940 i encara avui la seva figura i reivindicació és ben viva. La secció local d'Esquerra Republicana a Cardedeu segueix insistint en aquesta commemoració per reclamar que l'estat espanyol demani perdó pels fets de 1940 com si ho van fer França i Alemanya per haver col·laborat en la seva detenció. El que reivindiquem és que encara avui, 75 anys després, cap govern espanyol, cap ni un en tots aquests 75 anys, s'ha dignat a anul·lar el judici sumaríssim que va condemnar a mort el president Companys, l'únic president democràticament escollit a Europa que ha estat afusellat. 75 anys després de l'afusellament de Companys, a Cardedeu s'hi ha pogut sentir la seva veu. En la seva commemoració, silenci absolut i les paraules del president ressonant a primera hora del matí. Ens ha semblat adient aquest any que se celebra el 75 aniversari, a part del Parlament que solem fer cada any, això, escoltar el propi president Companys en un dels seus darrers discursos de la República Catalana, que confiem i esperem que ben aviat puguem recuperar. Acabada la poesia d'Oriol Genís, els parlaments i l'audició, l'homenatge ha finalitzat amb el cant dels segadors. El president de la Generalitat, Artur Mas, ha declarat avui com a imputat pel procés participatiu del 9-N. Dimarts ho van fer Irene Rigau i Joana Ortega. A Cardedeu, un centenar de persones es van concentrar per tal de mostrar el seu rebuig a aquestes imputacions. Aquestes concentracions s'han repetit a d'altres municipis d'arreu de Catalunya. 8:15, sota paraigua i reunits davant la façana de l'Ajuntament. Aquesta és la imatge que s'ha repetit en diversos municipis catalans el dia que Rigau i Ortega han declarat al Tribunal Superior de Justícia per haver organitzat la consulta el dia 9 de novembre. L'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis s'han adherit al manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. La lectura d'aquest text a Cardedeu l'ha dut a terme Enric Oliver, alcalde per Esquerra Republicana. En el comunicat es denuncia les querelles adreçades a Mas, Rigau i Ortega per antidemocràtiques. Les entitats institucionals, polítiques i significatives de la societat civil que integrem el Pacte Nacional pel Dret a Decidir denunciem aquesta judicialització i ens mostrem corresponsables amb la convocatòria del 9-N feta des de criteris democràtics i cívics i que ha sigut resposta massivament pel poble català. El manifest del pacte denuncia que l'Estat ha judicialitzat els fets, defugint les seves responsabilitats polítiques i generant una anomalia democràtica. I sobre les imputacions en va parlar també dilluns l'alcalde de Cardedeu, Joan Enric Oliver, que les valora com una mostra més de la decadència de l'Estat espanyol. Els catalans ens podien imputar per fer castells, perquè ens podem fer mal,
ens podrien imputar per anar a una casa de turisme rural, perquè som molt d'anar a casa de turisme rural, o per fer un arròs amb la família els diumenges, o per fer una botifarrada. Per totes aquestes coses sí que se'ns podria imputar, però per posar unes urnes per anar a votar, jo crec que això no és normal. Crec que és un error estratègic, o jo no sé la informació... Pensar que el senyor Mas, que el president Mas, és l'imputable per una qüestió en la que sabem que el president hi ha anat com a conseqüència d'un clamor popular que va exigir en el seu moment posar les urnes, crec que és un error d'estratègia perquè en cap cas aturaran aquest procés amb la imputació d'una, dues o tres persones. Avui fa 10 anys que el Centre Esportiu de Cardedeu va obrir les seves portes. Era el 15 d'octubre de 2005 quan les instal·lacions del SEM van començar la seva activitat. Avui els seus usuaris ho han celebrat a rimba de zumba. Tan gran ha estat l'èxit de la convocatòria d'aquesta classe de celebració que han hagut de traslladar la sessió al gimnàs de l'Institut El Sui. El zumba és justament una de les novetats d'aquest nou curs al SEM. S'afegeix a l'horari del centre esportiu, compartint graella amb activitats com aquagym o cycling, dues de les disciplines més demanades. També en motiu de la celebració, fa poc més de mitja hora ha començat un partit de waterpolo a la piscina principal i dissabte continuaran les activitats per celebrar l'aniversari d'una forma ben saludable, fent esport. Els experts alerten que, tot i la crisi, es llença molt menjar i per això demanen un pacte entre els diferents agents implicats en la producció, distribució i consum de l'alimentació. Demà és el Dia Mundial de l'Alimentació i per això ens hem volgut fixar en el malbaratament alimentari de casa nostra. Llençar menjar és una pràctica més habitual del que pot semblar, ja sigui perquè hem fet una compra excessiva, perquè hem cuinat massa o perquè no sabem aprofitar certs productes frescos. A Catalunya, el pa i els productes frescos, com la fruita i la verdura, són els aliments que més llencem. En total, ens desfem d'unes 750.000 tones de menjar, el que ve a ser el que mengem els catalans en tot un mes. Vivim en un sistema alimentari que no funciona. Que no funciona bé, i això ho hem de reformar. Si entre tots plegats no fem un pacte perquè el malbaratament arribi a ser quelcom important a l'agenda política, diguem-ne, no podrem fer front a aquesta xacra que tenim en la societat moderna actual, que tot i la crisi, diguem-ne, tot i que ha baixat, segueix persistint. Els experts asseguren que les empreses i les administracions es volquen cada cop més en aprofitar els aliments. També apunten que falta una massa crítica contra el malbaratament, però que hi ha moviments internacionals a favor d'un millor aprofitament del menjar que intenten mobilitzar la societat per fer front a aquest problema de caire social, econòmic i ambiental. El patrimoni industrial de Cardedeu s'ha reviscut per primer cop en una ruta guiada a càrrec del Museu Arxiu Tomàs Balvei. La ruta per les primeres indústries del municipi ha comptat amb escenes teatralitzades de la mà d'Art Escena. El patrimoni industrial de Cardedeu s'ha rememorat per primera vegada en un itinerari guiat i organitzat des del Museu Arxiu Tomàs Balvei. La ruta per les indústries de Cardedeu ha comptat amb petites escenes teatralitzades de la mà de l'associació Art Escena, que han fet que el públic connectés amb el passat de les indústries de Cardedeu. Avui el que farem serà un petit recorregut pel patrimoni industrial de Cardedeu, sobretot centrat en el barri de l'Estalvi. Començarem aquí a la tèxtil, ara tèxtil Rase, però en un primer moment tèxtil Sant Esteve, d'aquí anirem a la Fàbrica Nova o Can Borràs, a la plaça dels Estalvis, on explicarem una miqueta, a la plaça Joan Alzina, explicarem l'origen del barri i acabarem a l'antiga fàbrica Can Gispert, actualment al Tarambana. Una miqueta seria aquest el recorregut que farem avui. Cardedeu era poble de ramaders i agrícoles, però amb l'arribada de la llum a la nostra vila es va obrir la primera fàbrica, la Tèxtil Sant Esteve, coneguda avui dia com a Tèxtil Rase. La indústria tèxtil va comportar grans canvis entre els vilatans, que majoritàriament treballaven al camp. Amb l'obertura de la primera fàbrica tèxtil al poble, es van crear nous oficis, on les dones van tenir un paper molt important. Cardedeu, bàsicament, la gent vivia del camp,
vivien dels seus obradors, eren menestrals, llavors l'aparició de les fàbriques va fer que aquests oficis es diversifiquessin molta gent, sobretot moltes dones van anar a treballar a les fàbriques, però a la vegada van aparèixer noves feines d'oficina, que ara estem acostumats a treballar en oficines, però en aquell moment van començar a aparèixer el comptable, l'escrivent, etc. És una mica, suposo, una diversificació dels treballs, dels oficis a Cardedeu. La ruta s'ha iniciat a la Tèxtil Rassa i ha finalitzat a Can Gisper, al barri dels Estalvis, passant per Can Borràs, on es troba actualment la policia local. La ruta de les indústries de Cardedeu ha comptat amb un gran públic interessat en el passat de la vila en les jornades europees del patrimoni. I no deixem les jornades europees del patrimoni perquè també les han celebrat a Sant Pere de Vilamajor. Allà els nens s'han pogut posar per un dia en la pell dels arqueòlegs. Tenen aquí una cosa tan... Per un dia, tots aquests nens i nenes s'han convertit en petits arqueòlegs. Alguns d'ells han excavat jaciments i han trobat ossos i peces de ceràmica. D'altres han construït pòrtics romànics i també han après quins són els aliments típics de l'època medieval a Sant Pere de Vilamajor. Tots aquests tallers s'han emmarcat en les Jornades Europees de Patrimoni, uns tallers aptes per tots els públics i pensats per difondre el món de l'arqueologia. A Sant Pere hem aprofitat les excavacions arqueològiques que estem fent ara i ens hem centrat tots els tallers que hem muntat en coses o aspectes que venen derivats de l'excavació. Per una banda, hem volgut donar molt èmfasi en el tema de la construcció, com es feien els edificis en l'època medieval, però tampoc no hem volgut deixar de banda altres aspectes més quotidians, com són l'alimentació. I després hi ha una part que també és molt maga i bastant central de totes les activitats, que és el Sorral d'Arqueologia. És un espai on la gent que vingui podrà sentir per una estona que és ser arqueòleg aplicant els mètodes que apliquem nosaltres a l'hora de treballar. Aquest ha estat el primer any que Sant Pere de Vilamajor ha celebrat les jornades, però veient l'èxit de les activitats proposades, ja pensen estendre-les a escoles del municipi i d'arreu de la comarca. Divendres va ser el Dia Internacional del Correu. Per això hem volgut acompanyar en un matí de feina José Antonio, de Cardedeu, que fa 10 anys que és carter del municipi. Ell està molt orgullós de la seva professió. Si bé és cert que els últims anys han minvat l'enviament de cartes, han augmentat, en canvi, l'enviament de paquets i publicitat. En José Antonio sap ubicar de memòria tots els carrers de Cardedeu. Cada matí s'apropa a la seu de Correus per classificar tota la missatgeria que arriba a la vila per seccions o barris. Després organitza la seva zona i comença el repartiment enfilat a la moto. I així ho fa des de fa 10 anys. En aquest temps, la comunicació escrita interpersonal ha anat minvant, però no la intensitat del servei de Correus. El que és la carta cada vegada va a menys, però el tema paqueteria és el que... La gente va comprando por internet, es lo que va complementando y luego tema publicidad también. Está aumentando la publicidad otra vez. Había un momento que había bajado, pero ahora otra vez está animándose lo que es el tema publicidad. Al final del dia es retroba amb els seus companys de Correus, per última el registre d'entregues i devolucions. Fins aleshores fa la seva ruta en solitari, però amb la simpatia dels veïns. Hay gente que te ven a lo mejor acalorado y te ofrecen agua, te ofrecen lo que cosas, ¿sabes? ¿Quieres un vaso de agua? ¿Quieres tal? ¿Quieres? Y bueno, te sorprende un poco. En José Antonio, que seguirà vestint de color groc dia rere dia, espera que no es perdi la comunicació escrita per seguir visitant les bústies de Cardedeu. Aquest dissabte es retrà homenatge a la figura d'Ovidi Montllor amb un gran espectacle al Centre Cultural, que repassarà tots els diferents vessants de l'artista valencià. Ovidi, però, ja s'ha començat a fer present aquesta setmana al municipi, sobretot amb imatges, perquè a la biblioteca s'ha inaugurat una exposició. La figura d'Ovidi Montllor té 1.000 imatges en l'imaginari col·lectiu, la majoria d'elles amb una guitarra a les mans o amb l'expressió d'un cant o un crit a l'aire. Així també es vol recordar des d'aquesta exposició, l'Ovidi popular. Les fotografies són de Toni Miró, un gran amic d'Ovidi, d'Alcoi, que es va dedicar a retratar-lo sempre en escena. Els 10 quadres i les dues teles han arribat a Cardedeu de la mà de Som Països Catalans, que ha fet itinerar aquesta petita mostra de Miró arreu del territori.
I llavors, a part, tenim aquest apunt cardedeuenc, que és tots els cartells de les nits de folk on va participar l'Ovidi a fotos d'actuacions que tant el Salvador Coll com el Josep Castells tenien guardats, doncs els hem afegit en aquesta exposició per veure el pas de l'Ovidi per Cardedeu. Aquesta exposició de la biblioteca no és l'única mostra d'Ovidi que podem trobar a la vila. Doncs aquesta exposició, de fet, és un granet de sorra més a la setmana, que sí que potser aquest mes, aquesta setmana, és el més ovidià, diguéssim, perquè tenim aquesta exposició aquí. El Tarambana, el Josep Castells, ha fet un mural gegant de l'Ovidi que és impressionant. I a part, el Tarambana segurament també hi haurà alguna altra sorpresa ovidiana gastronòmica. I a més, tot culmina amb l'espectacle de dissabte que farem al Teatre de Cardedeu, al Centre Cultural, on actors, músics, vindran a fer un homenatge conjunt a l'Ovidi. El recull gràfic es pot visitar a la sala d'actes de la biblioteca fins al proper 5 de novembre. Aquesta temporada esportiva es viu amb especial intensitat des del Futbol Club Cardedeu i és que l'entitat celebrarà el 2016 els seus 100 anys de vida. Aquest dilluns s'han fet la presentació dels 26 equips que tots han lluït el seu uniforme del centenari. És la centena vegada que el club de futbol de Cardedeu arrenca temporada. Els colors de la samarreta s'han defensat durant 100 anys i ho seguiran fent més de 500 jugadors. Aquests són els membres dels 26 equips actuals del club, que han entrat al seu terreny de joc habitual, lluint nou escut pel centenari i acostant-se a la mascota de l'aniversari. En aquesta presentació especial dels equips s'han recordat els quatre grans pilars que han permès al futbol de Cardedeu arribar als 100 anys de vida. En primer lloc, l'organització de l'entitat esportiva, que actualment coordina el mig miler de membres del club. Hi ha més de 500 jugadors i jugadores d'organitzar i fer que tot vagi com ha d'anar setmana rere setmana i dia rere dia. És una feina molt complexa i, per tant, no volia deixar cap oportunitat de reconèixer aquesta tasca en el directiu. El segon pilar, els entrenadors, que treballen perquè el club acabi cada temporada amb millors jugadors. Com a entrenadors tenim la responsabilitat que els nostres jugadors, ja siguin de l'escola o de categories més grans, gaudeixin d'allò que estimen, que és jugar a futbol. No existirà un bon aprenentatge si els nens no gaudeixen d'allò que fan. Els entrenadors sabem que tenim una gran responsabilitat en l'educació dels més petits i intentarem ajudar tots els pares en tot allò que sigui necessari. El tercer i més evident, els jugadors. En 100 anys, el club ha vist jugar diferents generacions en els seus partits. Alguns dels qui van celebrar els 75 anys quan estaven en actiu, ara acompanyen els seus fills a celebrar el centenari. Y les deseo a todos la mejor clasificación, que se lo pasen bien jugando a fútbol y recordar, el fútbol es un deporte y como tal, la amistad y el respeto al contrario, ante todo, se gane o se pierda. I finalment, les famílies, que setmana rere setmana donen suport als jugadors perquè no perdin ni constància ni motivació. Esta temporada, más que nunca, seguid así, pues son colores que cumplen 100 años y esto tiene que ser un orgullo para todos. Amb els desitjos d'una bona temporada, s'encès la traca d'aniversari d'aquest club centenari. La patinadora cardedeuenca Laura Esbria ha quedat cinquena a l'Open d'Holanda sobre gel i s'ha quedat cinquena també a la marató de Pamplona sobre rodes, considerada una de les més complicades del món. A l'Open d'Amsterdam, competició internacional de patinatge sobre gel, els esportistes realitzen diverses sèries que els permeten classificar-se. Després de superar les finals de 500 i 1.000 metres, la cardedeuenca Laura Esbrí va aconseguir la cinquena plaça a la superfinal de la categoria sènior. Molt contenta dels resultats i vaig millorar el temps en totes les proves. Llavors, era l'objectiu que estava marcat, per tant, me'n vaig satisfeta allà. Això amb la dificultat d'entrenar a una pista, la del camp del Barça, on les condicions del gel no són les òptimes i, per tant, no pot córrer a les velocitats a què competeix. Esbrí combina el patinatge sobre gel amb el de rodes pel Club Patinatge Cardedeu. També en aquesta modalitat ha aconseguit bons resultats, cinquena en la marató Pamplona Puente la Reina, considerada la marató més dura del món.
Bueno, és un esport amb el que hi porto molts anys i llavors és com que ara començo a veure els resultats de tota la feina feta. Llavors, de moment sí que m'agradaria no deixar-ho i seguir a tope. És un esport que costa molt fer a mitges, perquè sí que pots seguir patinant encara que no estiguis entrenant tant, però llavors no pots competir al mateix nivell. Ara entrena per millorar el resultat al Campionat d'Espanya de circuit i per poder competir a la Copa d'Europa sobre gel. Això li permetria també ser considerada esportista d'elit, fet que li facilitaria conciliar els entrenaments amb la carrera que està cursant, física. Bé, doncs hem arribat ja al final del Cardedeu Informatiu. A continuació podreu veure l'estrena de la tercera temporada del programa Som 3 i Tu, el programa de música de Televisió de Cardedeu, que en aquest primer capítol té com a convidat el grup Bremen. I si us agraden i us quedeu amb ganes de veure'ls en directe, podreu fer-ho demà al Tarambana. Pel que fa a l'actualitat de Cardedeu, la podeu seguir a través de les nostres xarxes socials i, si no, dilluns en un nou Cardedeu Informatiu en directe. Que passeu una bona setmana.